El que no pot ser és que es vagin acumulant els casos polèmics. És evident que el sistema hipotecari falla, és evident que s'ha estafat a centenars de, de milers de famílies treballadores i que això s'ha de revisar. I, a més, aquí hi ha un cas concret que en realitat és la part menor, si volem, no? perquè està el tema de l'adhesió en pagament, que és molt més greu, no? que és el tema que la gent es quedi en deutes de per vida, està el tema de les clàusules sol, que a nivell de quantia era encara molt més important que aquest, que aquest impost, però el que no pot ser és que sobre, amb aquest cas concret on el Suprem ja s'havia posicionat i havia fallat a favor dels consumidors, on a més és la part petita de tot un sistema hipotecari que està mal fet des d'inici, que no, ni tan sols això se li pugui donar la raó als consumidors. De' tard o d'hora, jo crec que això s'ha de rectificar i es pot fer de moltes maneres. Evidentment, canviant la llei, i de fet ara això ja s'està discutint al Congrés, la diputada Lucia Martín interpel·lava fa uns dies el, govern de l'Estat i ells deien que s'esperaven a la sentència. Doncs pues ara mateix està tramitant una llei al Congrés que això ho pot rectificar pels casos futurs. No? Però, clar, aquí també hi ha un tema de mala gestió, on jo crec que s'ha d'exigir, igual que ha fet Jueces per a la Democràcia, que hi hagi la dimissió Sí, ja no dals no ja màxims responsables del Suprem, tant del Tribunal Suprem com de la sala que que ha vist aquest cas, perquè és evident que la gestió ha estat nefasta, o bé perquè han cedit a pressions de les entitats financeres, que és inadmissible, o bé perquè ells mateixos han estat incompetents, és a dir, han fet una sentència i quan la van fer, no sabien la repercussió social i econòmica que tindria. Per tant, no sabien què estaven fent en el moment que van fer la primera sentència, o que després han patit pressions tan fortes que han hagut de rectificar.